Bueno, avui bàsicament el que presentem és una part d'un projecte molt ambiciós que des de l'Ajuntament d'Amposta vam engegar a l'any 2017, en el moment que aconseguim una subvenció de fons FEDER d'1.250.000 euros per a tirar endavant un projecte molt ambiciós i molt transformador que era el canvi de tot l'enllumenat de la ciutat. Canviar tot l'enllumenat no és canviar les 4.500 faroles que hem canviat i passar-les totes a LED, sinó que a més també comporta el canvi de cablejat, més de 80 quilòmetres de cable, el soterrament de línies elèctriques, la reducció de quadres elèctrics, reduint així també el consum de les quotes fixes que paguem a les companyies subministradores. I aquest projecte que portem 5 anys desenvolupant i que està a la seva fase final, portat a terme per les regidories de transició energètica, però també de serveis i de forma transversal, té un apartat que és la part també educativa. No? I avui estem aquí per a presentar aquesta part educativa que la fem per mig de Tatacua i des de la regidoria d'educació, en la qual també vol implicar als xiquets i xiquetes, als centres educatius, en sensibilitzar-se, no? I en entendre per què un govern municipal tira endavant un canvi tan important com este. L'Ajuntament d'Amposta és un dels ajuntaments adherits a l'Agenda 2030 de la Generalitat de Catalunya. Tot just esta setmana fem una reunió del plenari del CATS, del Consorci per la Sostenibilitat, i allí es va ficar de relleu la necessitat de tirar endavant 10 objectius prioritaris al nostre país. Un d'ells, evidentment, és aquell que avui també venim a presentar-vos, que és la sostenibilitat energètica, no? Anar canviant no només el model de producció d'energia, sinó també el model de consum. I això ho podem fer nosaltres, des de l'administració, anar transformant i canviant la societat en projectes com este que us he explicat, però també hem d'implicar la societat, no? I hem contrastat que la millor manera d'implicar la societat és anar als menuts de casa moltes vegades, sensibilitzar-los i que ells també traslladin a casa seva la importància d'això, i evidentment també per la formació que representa per a ells, en una manera de créixer entenent d'una manera diferent el món. Avui comencem a Amposta l'itinerari de la llum, un projecte educatiu, més bé d'educació ambiental, que el que pretén és traslladar als xiquets i xiquetes de primària de totes les escoles què és el concepte d'eficiència energètica, com el per què també nosaltres com a Ajuntament ens hem implicat, i a través d'unes caixes d'aprenentatge que, com hem dit, en Tatacua portaran dins les aules, que els xiquets i les xiquetes vagin descobrint què ens fa falta per anar avançant a nivell de sostenibilitat a Amposta, que són diferents conceptes també, i a partir d'allí traure un lema. Un lema que vagi en la línia de la sostenibilitat energètica a Amposta, que vindrà també del procés creatiu dels mateixos xiquets i xiquetes, i que de tots aquells lemes que dins d'una escola se plantegen, al final n'acabarà sortint un per escola, que serà el que anirà identificat també en un dels fanals que ja estan canviats a LED i que estirà proper a l'escola en qüestió, no? D'esta manera el que fem és sumar-nos a totes aquelles iniciatives que també els centres ja desenvolupen de per si en matèria de sostenibilitat, com pugui ser la reducció de residus o el reciclatge, i nosaltres com a Ajuntament també ne plantegem un de nou, i des d'aquí agraïm també tota la implicació dels centres, perquè la veritat és que hi participaran tots, també l'escola del Poble Nou, el Consol Ferrer, Miquel Granell, Soriano Montagut, l'Agustí Barberà i també lo Sagrat Cor, i l'escola de l'Àngel també, i fent també la part d'educació inclusiva en el centre d'educació especial. El projecte a les escoles consistirà en tres fases, i en aquestes fases utilitzarem com a eina unes caixes d'aprenentatge que inclouen una sèrie de reptes que els infants han d'anar superant. En aquesta primera fase els infants rebran una contextualització a través d'aquests reptes i aprendran conceptes com ara petjada de carboni, sostenibilitat, transició energètica, i que servirà com a context per a passar a les següents fases. I el que farem en una segona fase, després d'aquesta contextualització,
és fer un procés creatiu entre tots els xiquets i xiquetes que tindran la caixa d'aprenentatge i crearan un eslògan lema en el qual parlarem d'aquest projecte de ciutat que ha arribat a les aules. I quan tinguéssim alguns lemes, perquè de cada línia classe sortiran diversos lemes, el que farem serà un procés participatiu on entre tots i totes haurem de decidir quin és el lema que ens representa a cada escola. I després de tindre el lema, aquest lema farà de portaveu a la ciutadania d'aquest projecte d'escola que entre tots i totes hem fet.